Bueno, va arribar el dia 11 de setembre, la Diada Nacional, i era un dia important per tant per Catalunya, evidentment, i pel projecte. No? A mi durant aquest projecte m'han tocat tots els dies 11 de cada mes i arribava la Diada. Afortunadament, pel diari amb el que treballo, tenia assignat una avioneta per cobrir la V baixa, i bueno, recordo que el dia aquell vam anar a Sabadell, vam anar amb l'avioneta, vam pujar, i tot just arribar al que era el vèrtix de la UV ja vam veure que seria impossible fer aquella foto, perquè hi havia un contrallum terrible, molta calima i molt núvol baix, amb la qual realment era perdre el temps, diguéssim, intentant fer la V baixa, no, el vèrtix. I vam decidir anar una mica més endavant, vaig començar a fer fotos de la gent, passatge Gràcia i tal, i tot arribar a Plaça Espanya vaig veure com molt clar aquella imatge, no? Diguéssim que per mi resumia molt el que estava passant, no? Amb tres elements, diguéssim, que eren la gent passant formant la senyera, formant d'una manera molt clara la senyera, la frase en anglès que posava "volem la independència", i tot això estava passant a Plaça Espanya, no? Amb la qual eren tres elements que funcionaven molt bé a nivell de missatge i jo crec que funcionava molt bé a nivell d'imatge, no?